molt poc temps resum el que vol ser... Dues comarques, Vallès Oriental i Moianès, 11 municipis, 70 quilòmetres corrent o 55 caminant i fins a 100 equips entre 4 i 6 persones. Són només alguns dels números de la primera edició de la Oncodines Trail. Ens movem per la glòria. Una cursa solidària organitzada per un grup de corredors de Sant Feliu de Codines, sota el paraigües de la secció runner del Club Atlètic Sant Feliu, que neix arran de la pèrdua d'una companya, la Glòria. Una iniciativa que ha estat capaç d'engrescar municipis com Caldes de Montbui, les Franqueses del Vallès, Granollers, Canovelles o Vigues i Riells, entre d'altres, i que va plegar aquest dimarts al vespre a més de 400 persones al Centre Cívic Codinenc en la presentació oficial de la cursa. És un projecte que ha crescut, a mesura que vam fer-ho, va començar molt petit i ha crescut molt. En aquest moment hi ha 11 municipis implicats se'ns estan anant una miqueta dels dits perquè realment comptàvem fer una cosa petitona i anar creixent, i la veritat és que estem molt, molt motivats per fer-ho. Una Oncodines Trail en la que recaptaran fons per la lluita contra el càncer a través de les donacions dels membres dels equips participants. Cada equip haurà de fer una inscripció de 600 euros que aniran directament a Oncovallès. Els diners que recapten aquesta gent, aquests equips, aniran destinats íntegrament a projectes solidaris, aniran destinats una gran part a Oncovallès, i possiblement, si hi ha acaba d'haver-hi un acord amb un conveni amb l'Institut Goodman, podria ser que una part anés a l'Institut Goodman, a una secció que té d'estudis de malalties del cervell. Bueno, pensem que és algo molt gran. De fet, quan ens van venir i ens ho van explicar, ho veiem que seria impossible. La veritat és que és aquell somni que tenim tots, i quan tenim una idea claríssima com aquí per la Glòria, de dir caminem per la Glòria, que vol dir la Glòria com a tothom, perquè quan parlem de caminar per la Glòria entenc que parlem de tota la gent que ens marxa, no?, amb aquesta malaltia. Per tant, penso que és una iniciativa genial. La primera edició de la Oncodines Trail, que tindrà lloc el proper 21 de març de 2020, ha tingut el recolzament de dos esportistes d'elit, els seus padrins. Eli Gordon, atleta de l'equip Salomon, i l'alpinista Sergi Mengote han estat presentats a la presentació de la prova i seran un dels altaveus que ajudaran a la promoció d'aquesta cursa solidària, que ha agafat una dimensió que supera les expectatives i que arriba per quedar-se.